Som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Un fart de fardar. Ostres! Qui ho ha dit que això seria una missió fàcil? Unes hores abans. Ho tornaré a repetir per tots aquells que penseu en les musaranyes. Primer, correm. Segon, saltem damunt del trampolí. Tercer, agafem impuls amb les mans del cavall. Quart, fem un mortal. I cinquè, caiem damunt del matalàs amb els peus junts. Ho heu entès? La veritat és que no gaire. Ens en podries fer una demostració, Jim? Es pot saber què et passa, Bichon? És molt fàcil, s'ha de ser molt ruc per no poder-ho fer. Un, dos, tres... Ai! Ui! Ha arribat al 5 sense passar pel 4. Bichon, divertit, eh? A veure com ho fas, tu. I no et descuidis els 5 passos vitals. Aquest cavall és d'un rodeo. De la Ròbia, un pas al davant. Et toca a tu caure de morros. D'acord. Com ho he fet? Tenies raó, Jim. S'ha de ser molt ruc per no fer-ho. No s'hi val. Faig un salt digne d'uns Jocs Olímpics i au, 4 hores castigat. Tu creus que és aquest el premi que em mereixo? Doncs sí. Què? Ei, el que li has dit en Jim era... Era què? Impertinent, presumptuós. Presumptuós? Si sóc la persona més humil que conec. Ja, i què més? Si t'hauries de dir, el fanfarró. És veritat, no recordo ni un sol dia que no t'hagis elevat a tu mateix. Ei, això és mentida, i si voleu us ho demostro. Mira, m'hi jugo les postres d'un mes que no aguantes 24 hores sense fardar. Tracte fet. Conec algú que li endolciran la vida aquest mes. Sí, jo. No, jo. No, t'equivoc. Ja ho he acabat. Us recordo que avui, després de l'última classe, hem de destruir un superordinador del Xana. El de la selva? Ens vols tornar a enviar allà? Sí, no crec que sigui gaire complicat. L'altre cop Lot va destruir el camp d'energia que el protegia. I on els vulgars mortals haurien fracassat, Lot de la Ròbia va demostrar la seva gran... modèstia i humilitat. Sí, gràcies al nostre modest heroi serà molt fàcil.
les coordenades de la rèplica. Sistema 3D connectat. Ja l'hauríeu de veure, ara. Jo la tinc al radar. Afirmatiu. Esquit en posició davant de l'entrada. Activo la clau digital. Torra a la vista, Jeremy. Amarro l'esquit. Rebut. Activo la torre per nosaltres. Esteu a punt? A punt! Teletransportació Ulrich. Teletransportació Yumi. És genial, Jeremy, ja hi som. Cada cop afines més la punteria. Som al laboratori. Pareu d'ensabonar-me, que encara m'ho creuré. Com Lot. Jo no m'he cregut res, entesos? Dit això, no entenc per què no m'has teletransportat aquí, tenint en compte el gran èxit de la meva missió. Tothom té dret a divertir-se, amic meu. I si et vols menjar les ungles per postres durant un mes, continua així. Bé, Einstein, cap on ara? Cap a l'est. Travessareu una porta. Després, una mica més avall a l'esquerra, trobareu la porta del superordinador. D'acord, anem cap allà. Premi. Bé, ara només heu d'obrir la porta i carregar-vos el superordinador. Ja us ho he dit que seria fàcil. Jeremy, com és que no puc obrir la porta? Ah, esclar, l'altra vegada l'Elita va fer servir els seus poders digitals per obrir-la. Un moment, ja trobaré una solució. Deixa-ho per mi, això. No, Ulrich, espera! Massa tard. Genial, t'has carregat el quadre i la porta continua tancada. Què hi tens al cap? T'he dit que t'esperessis. Ho has dit massa tard. I ara què fem? Espereu. Tinc una idea. Només heu de tallar el corrent del generador electromagnètic que controla la porta. I suposo que saps on és. Sí, us guiaré. Jo em quedo. Quan la porta s'obri, entro i destrosso el superordinador. Ulrich, has de tornar enrere per on has vingut i agafar el primer passadís a la dreta. De seguida hi seré. Jeremy, que en sents? Va tot bé? Sí, tenim un problemet. Res greu. Ja ho arreglo. Segur? A mi no em faria res anar a ajudar l'Ulrich i la Yumi. Modestament, esclar. Em sap molt greu, Ot, però em sembla que se t'ha girat feina. Acabo de descobrir una torre activada. I anem de seguida. Prepara't per desembarcar, Ot. Transportació. Einstein, que ens pots enviar els vehicles? Deies alguna cosa? No res, gràcies. Vaja. Veig que per aquí també s'acosten problemes. És en William i 3 bespots. Jeremy, vols que l'Ot es quedi a aturar-los mentre ja desactivo la torre? No, la torre és massa lluny i l'Ot no podria aturar-los tot sol. 3 bespots i en William capdemoniato amb 4 fletxes làser, en tinc prou. Ot, recorda l'aposta. No estic fardant, només dic la veritat. Escut! Ho veus? Quina sort que tens que jo sigui aquí. Escolteu, només els heu d'entretenir prou estona perquè l'Ulrich pugui neutralitzar el generador. És cosa de pocs minuts. Cap problema! Ulrich, amb reps, on ets? Davant del generador. Perfecte, quina pinta té? Doncs és una mena de màquina molt grossa amb moltes llumetes que fan pampallugues. D'acord. Ara has de neutralitzar el commutador que alimenta les portes dels laboratoris. El què? És un botó. No veus un botó vermell? Hi ha una pila de botons aquí. Això és com una màquina del milió. Ves per eliminació. No, i ho faré a la meva manera.
A la teva manera? Destrossant el generador amb el sabre i provocant un curtcircuit al superordinador? Com ho saps? Deixa'm que m'ho rumii una estona. Sóc aquí, menuts! Fletxa làser! Fletxa làser! Si els hi explico, diran que estic fardant. Jeremy, em pots recordar que hi havia al vivari? Aranyes cibernètiques. Sou fastigoses! Ah! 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 No vull caure a la vostra cibertaranyina! Jeremy, el Xana controla les aranyes cibernètiques i s'han enamorat de mi! Per poc temps. El superordinador es desconnectarà en un parell de segons. Ulrich, la teva idea no es mereix un 10 en delicadesa, però endavant. D'acord. Ah! Jeremy, quan ho penses aturar, això? Ah! Ara mateix. Ai! On s'ha ficat? Ostres, només de mirar-los ja s'espanten. Jeremy, què passa ara? Ho hem aconseguit. Tan aviat? Camp d'energia! Aelita, la rèplica desapareix. Val més que em prenguis el vol. Ai, pobret, ha perdut el món de vista. Ja us he dit que la missió seria fàcil. Ja podeu tornar a l'esquit. Missió completa. T'es prêt, Ulrich? Je vais te détranslater. Espera, passa alguna cosa. Què? Ha tornat la llum. Ei, una cosa, és normal que la rèplica es regeneri? No, no ho és. Ulrich, hi deu haver algun generador de reserva. Ah, sí? Fins i tot ja ho hauria endevinat, això. Però on? Com vols que ho sàpiga? L'estic buscant. Doncs fes-ne via, me'n vaig amb la llum i... Jeremy, com és que encara sóc aquí? I què és aquesta alarma? Ganes de fer soroll, res important. Ah? Ja ho veig! Ah! Fuig d'aquí! Au, anem. Jeremy, ja saps on és l'ordinador de reserva? No, no el trobo. Doncs elimina les aranyes abans que ens eliminin a nosaltres. Aelita, hauràs de desactivar la torre. Ot, queda't aquí a protegir l'esquit. No s'hi val, per què m'he d'estar quiet jo quan tothom s'ho passa bé? Ot, Què? No estic fardant, ara. Que bé! M'ha vingut a veure un amic i té ganes de jugar. Au, ves, tu.
A veure si m'agafes, mami meva! Ostres! Qui ho ha dit que això seria una missió fàcil? Afanya't, Ailita, l'Ulric i la Yumi ho estan passant malament. No puc anar més de pressa. I encara em falta molt. Per mi! Tocat! Fa mal, oi que sí? Fletxa làser! Fletxa làser! T'acabes de carregar en William tu solet? Sí? Sense fardar? Per què m'has pres? Per un fantasma? Yumi i Ulric, acabo de localitzar el generador de reserva. Gràcies, però és una mica tard. Yumi! Ulric! Jeremy, que em sents? Com els hi va als dos enamorats? Que interessant. Ja veig que estar junts no els prova. En fi, la missió ha fracassat, oi? No ben bé, he trobat el generador de reserva. El problema és que allà ja no queda ningú per parar-lo. No voldria semblar pretensiós, però i jo? D'acord, entra a l'esquit, et teletransportaré. Ja, però quan l'hagi apagat no digueu que només ho he fet per fardar. Quan vulguis, Jeremy. D'acord. Teletransportació, Ot. I ara què? Surt del laboratori i vigila amb les aranyes. De moment no veig cap pota peluda. Tu no, però jo sí. Ulric, Yumi, s'ha acabat dormir. Si destrueixen l'esquit, a vosaltres també. Jeremy, ja sóc fora. Cap a on, ara? A l'esquerra. Hauries de topar amb el generador. Oh, no! Aquest generador deu ser molt famós, oi? Per què ho dius? Doncs perquè té molta clientela. Ailita, has de desactivar la torre el més aviat possible. Hi estic arribant. Uns segons i prou. Ja hi soc. No! Ot, Aviam si ho endevino. M'he d'espavilar tot solet, oi? em sap greu, però sí. I afanya't, sisplau, o perdrem l'esquit, l'Ulric i la Yumi per sempre. Vinga, Ot, és ara o mai. Banzai! Fletxa làser! Fletxa làser! Hola, reina! Jeremy, més munició! Sí, un moment. T'estic recarregant. Ja està, quan vulguis. Gràcies! Fletxa làser!
Sal. Ot, només et queda una fletxa. Apunta bé, sisplau. Amb un en tinc de sobres. Tinc bona punteria o no? Teletransportació, Ot. No està malament, aquest lloc, Elita. Què passa? Res, tu fes nones, vella dorment. Ja podeu tornar, s'ha acabat això. Toquem el 2. Tenies raó, tu. La missió ha resultat ser molt fàcil. Va eliminar en William i el superordinador tot sol? Increïble! I el que és més increïble és que no n'ha fardat ni una vegada. No pot ser. Per què no? Potser ha canviat. Què vols dir, que tot d'una s'ha tornat modest? Els miracles existeixen. Potser de cop s'ha tornat responsable. Iha! 41 segons clavats, nois! Teniu al davant el nou rècord del món de la dutxa més ràpida! Fantàstic, eh? Amb una O, amb una D i amb una altra D teniu l'estrella del segle, el gran Ot! I que guapo que ets, noia, i m'encanta veure com bats tants rècords. Sí, ja ho sé, però és igual, et regalo les postres. I tant te fa? Suposo que ho he d'assumir. M'agrada fardar, sí. Què hi farem? Soc prim però musculat, oi?